A continuació és el torn del millor programa de ràdio. Sens dubte, un dels grans programes també de la història de la ràdio a casa nostra és, sens dubte, el Pastagansa a Catalunya Ràdio amb el Mikimoto, quan el Mikimoto també va fer un altre programa que es deia Mikimoto Club, un personatge, diguem que, estrafolari per moltes coses. La sintonia del Pastagansa sonava així. I no sé, fa molts anys que no veiem el Mikimoto, si el Mikimoto troba a faltar a la ràdio i s'hi tornaria. Jordi, com vas? Salutacions a tota la gent que us heu reunit avui en aquests Premis Ràdio Associació. Escolta, si em fas aquesta pregunta, què vols que et contesti? Seria una mica difícil que em veiéssiu actualment presentar aquests programes, però en fi, mai se sap. Escolta, ara sí, deixa'm aprofitar l'avinentesa per saludar els oients de RAC1, per felicitar els que la feu possible i per expressar-vos també la meva alegria i satisfacció immensa de saber que una ràdio en català comercial com RAC1 és a anys llum de totes les altres, no? Una mica sentiments contrastats, perquè per una banda estic molt content per això, però per l'altra, nois, em sap greu que no tingueu la competència de la ràdio pública en català, potser més endavant. Però escolteu-me, avui és el dia de felicitar els premiats, de felicitar els que feu RAC1 i de felicitar-te a tu en particular, Jordi, per molts anys. És el Miquel Calzada i Olivella fent de Mikimoto. El millor que podem dir en aquestes ocasions és que tenim una gran ràdio privada, una gran ràdio pública i que en total gairebé 2 milions de catalans sintonitzen cada dia la ràdio en català. Per entregar els premis demanem que pugi a l'escenari el senyor Roger Lopàger, president del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. Comencem per les mencions de qualitat. Menció de qualitat per Obert per Vacances de Munt FM Ràdio, Cugat Mèdia, Mataró Ràdio, Ràdio Ciutat de Badalona, Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio L'Escala i La Xarxa. Es tracta d'un magazín matinal que mostra la realitat territorial d'un estiu diferent marcat per la pandèmia amb la voluntat d'activar i fomentar l'activitat del país. Obert per Vacances. Bon dia, obrim una nova edició de l'Obert per Vacances, un programa que fem les emissores locals a Catalunya amb el suport de La Xarxa. Un estiu diferent que ha permès connectar tot el territori i poder explicar què passava a casa nostra. Ho hem fet amb un equip molt coral i on tothom ha pogut donar la seva visió. Des d'aquest estudi hem donat pas a un munt d'emissores. Recullen el premi Mònica Lablanca, directora de Cugat Mèdia, Pep Vinyeta, director de Televisió de Badalona, i el Toni Miedes, responsable de relació amb les entitats de La Xarxa. Bé, bona nit. Obert per Vacances és un magazín d'estiu fet per 56 emissores locals i coproduït per la xarxa. Una ajuda inestimable que sense ells no ho podríem haver fet. 56 emissores locals que vull posar en valor, que ens hem unit les nostres fortaleses per fer allò que sabem fer millor, que és aportar el valor de la proximitat. I ho hem fet amb l'empatia i amb la tendresa cap a els nostres veïns, les nostres veïnes, les nostres entitats, els nostres comerços, les nostres empreses, en definitiva, cap al nostre territori, aquell a qui ens devem i aquell a qui ens estimem. Perquè la mirada de proximitat és també necessària en el panorama comunicatiu català. I això és el que volem reivindicar i és el que podem posar de manifest.
I no només parlem de la mirada local, d'aquell esdeveniment que abraça el nostre voltant més immediat, sinó també aquella mirada local, aquella interpretació local dels fets i dels esdeveniments nacionals i internacionals. Aquest és un reconeixement del sector, crec que no hi ha res millor que un reconeixement dels propis companys i companyes que rebem amb moltíssima gratitud, moltíssima humilitat i sobretot tenint en compte que ens encoratja molt més a continuar fent un periodisme de proximitat, de qualitat i que ens encoratja a fer els nostres mitjans de comunicació de proximitat molt més forts i més consolidats. No voldria acabar sense recordar a les emissores que han liderat aquest projecte, Emun FM Ràdio, Mataró Ràdio, Ràdio Ciutat de Badalona, Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio L'Escala i, òbviament, Cugat Mèdia i la xarxa i, sobretot, les 56 emissores restants que han fet possible l'Obert per Vacances. Gràcies a tots els equips que han participat i que han donat vida a aquest projecte i, sobretot, gràcies a Ràdio Associació per aquest reconeixement. Gràcies. Menció de qualitat també per la Ruta d'Orfeu d'IV3 Ràdio per presentar un oasi enmig de la cruesa de la pandèmia del coronavirus amb la divulgació de música clàssica universal i dels països de parla catalana combinada amb informacions artístiques i literàries. Enguany 2020 és l'any Beethoven. Ta-ta-ta-tan! Per tant, aquí, des del programa La Ruta d'Orfeu, recordarem tota la seva vida. Escoltau-mos. La Ruta d'Orfeu, a IB3 Ràdio, amb Pere Estalric. Diumenge a les 10 del vespre. Recull el premi Pere Estalric, director del programa. Gràcies. Primer de tot, gràcies al jurat que penso que és atrevit donar un premi a un programa de música clàssica, està molt bé. Nosaltres no parlam de música moderna, ni pop-rock, ni d'actualitat, sinó parlant de Bach, Beethoven i aquestes coses, i també els músics nostres. També gràcies a IB3 Ràdio, aquí hi ha en Joan, que és el director, i també a la Mar Cerezález, que era la directora fa uns anys, quan me va proposar aquest projecte, que és un programa humil. No és un programa d'autor, evidentment, és un programa d'equip, per tant, he de donar també les gràcies a un equip format per la Maria Moreno com a productora, a la Arantzazu Miró, a la Maria Antic, al Joan Roca i a la Maria Antònia Pasqual. També és un programa que seria impossible sense l'equip tècnic de la casa, tots els tècnics que els diumenges a la nit, de 10 a 11, en lloc d'estar fent altres coses, estan amb nosaltres intentant quadrar que les sintonies i les músiques... I també l'equip de documentació de la casa, el Joan Trias, la Polònia i Nàlida, que confien sempre a trobar aquelles músiques perquè no els hi demanam la darrera música d'actualitat, sinó que li demanam el concert de Brandenburg amb una versió del Top Kuhlmann de l'any 83. Normalment ens diuen això, no ho tenim, però tenim aquesta altra alternativa. També gràcies a tota aquesta gent. Gràcies a la Cati Moyà, que també ha confiat en nosaltres com aquest de programes, i els oients. Els oients són realment els que ens donen ànima a seguir i a tirar endavant aquest projecte setmanal. La Ruta d'Orfeu, com Orfeu, que amb la seva lira va intentar salvar dels inferns a la seva estimada, esperem que la música amansi les feres i també ens ajudi a sortir d'aquesta història pandèmica que tant de bo arribi ja al seu final. Moltes gràcies. I el millor programa de ràdio, segons ha fallat el jurat dels Premis Ràdio Associació de Catalunya, s'atorga a un programa multimèdia que amb humor, ironia i clandestinitat reflexiona sobre fets diversos amb la mirada d'en Peyu, d'en Jair Domínguez i de la Neus Rossell. El millor programa de ràdio és El Búnquer de Catalunya Ràdio. Benvinguts al Búnquer.
Tenim gent de Granollers, Molins de Rei, Esparreguera, Bagà, Barcelona, Lleida i Hannover. M'he volgut catalanitzar i m'he passat de rosca. És com un ofici. El Búnquer, amb en Peyu, en Jair Domínguez i la Neus Rossell. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube. L'últim Hannover que queda a Catalunya. Recullen el premi Jair Domínguez, en Peyu i la Neus Rossell. Sí. Parlarem tots tres, ja sé que no es pot, però bueno, si us agrada el protocol no dongueu premis a un tio de Muntanyola, un de Vilafant i una de Sils. Perquè ho sapigueu per informació, perquè no siguem criticats arreu. Avui justament hem gravat el Búnquer, que el gravem els dijous. Mala notícia pels que a dia d'avui encara es pensaven que era en directe. I ens fem un test d'antígens quan fem gravacions, per tant som tots tres negatius i ens agradaria poder parlar tots tres, per tant, si no hi ha inconvenient ho farem així. Neus, si vols començar tu. Hola, bon vespre a tothom. Estic molt contenta de ser aquí, no m'ho imaginava en cap moment, ni aquí ni al Búnquer. Una petita cosa, aquest piano m'ha agradat com sona, així com a idea. Llavors, res, dir moltíssimes gràcies a tots els oients que ens escolten cada vespre, per la família que s'ha creat, també gràcies al jurat, que veig que ha arribat el pernil que havia enviat. I llavors també gràcies sobretot a vosaltres dos, en Pei i en Jair, que em van donar una oportunitat a mi, van confiar en una noia, en una mestra de música que feia vídeos amb un mòbil que s'aguantava amb un pot de cigrons. I van decidir que això seria una bona idea. Res, moltíssimes gràcies. Ja des d'aquí us dic ja directament a vosaltres que sou increïbles, que moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat. No, espera't un moment, perquè tinc un 50% de hipisme i perquè abraço arbres. I us vull dir que us estimo molt, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Neus. Parlo jo seré molt breu, que és el que es diu abans de fotre un rotllo. Parlava molt de la transversalitat de l'audiència, que és una cosa que m'agrada molt, veure que nens escolten la ràdio, veure que avis escolten la ràdio. Els companys de la xarxa ens van fer arribar un tall de veu que van fer servir d'indicatiu d'un senyor que deia que li agradava amb la nit i que el fèiem riure sense ganes, que és una frase que m'encanta, perquè el senyor... I el millor de tot és que no sabia ni com ens dèiem nosaltres. No, que això ho trobo fascinant, perquè no importa, el que importa és el programa, no nosaltres, i em fa pensar que no ens oblidem de la gent que ens escolta, petits i grans, que no ens oblidem del passat perquè ens quedarem sense futur. Moltes gràcies a tots. I res, no m'allargaré gaire més. Jo sóc humorista en català, per tant el dia que es deixi de parlar català a aquest país ho tindré fotut per guanyar-me la vida. El català em preocupa, però això segon encara em preocupa una mica més, perquè m'agradaria poder sobreviure. Llavors, més enllà de preocupar-nos de si ho fem més bé els de Catalunya Ràdio o ho fan més bé els de RAC1 en una merda de país com el que som tan poquets que els que som aquí, jo crec que hem estat tots a RAC1 i hem estat tots a Catalunya Ràdio. Jo vaig estar al Matí la Mar que el va parir quan Miquel Calçada, per exemple, n'era director. Jo crec que ens hauríem de preocupar i deixar-nos de felicitar tant de lo bé que ho fem i començar a pensar en que hi ha gent que fa potser més de 10 anys que els hem perdut, que són una canalleta que ara tenen 8, 10, 12 anys i que estan completament desconnectats dels mitjans de comunicació en català. I això és un problema, i és un problema greu, bastant greu. I jo no li veig molta solució mentre no hi hagi algú capaç de fotre un cop de puny sobre la taula, i us ho dic perquè a part d'humorista també soc productor, perquè m'agrada defensar una manera de fer les coses i nosaltres tenim una productora que la tenim instal·lada a Osona,
també per defensar que es pot fer audiovisual des d'arreu del territori, de donar-los una oportunitat a la gent que treballen fora de Barcelona, de no haver de baixar sempre a la capital de Catalunya per poder treballar, i vam fer productes audiovisuals com el Natura Sàvia, o hem fet Brico Heroes, i fem el Búnquer, i el fem exclusivament des d'Osona. I em toca barallar-me a vegades amb directius i detectes una grisor que a vegades espanta una mica, no? I d'aquests n'hi ha tant a la pública com a la privada, malauradament. I gent amb poca visió de futur i molta política. Per això és d'agrair en aquest cas que el Santi Faro i el Saúl Gordillo apostessin per una bestiesa com aquesta a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio, que era una hora on semblava que només es podia parlar de futbol, i al final hem aconseguit el que deia el Jair, que això, més enllà d'aquest premi, que el valorem molt i ens agrada molt perquè també indica que el jurat una mica detecta això que està passant i vol premiar una cosa que no és exclusivament un programa de ràdio i li dona un nom que és el de millor programa de ràdio, doncs detectem, i el millor premi que ens emportem és la canalleta que se'ns acosta, que tenen 10-12 anys i ens feliciten constantment perquè estan enganxats al Búnquer, estan enganxats a Brico Heroes, i això a aquest país, encara que sembli mentida, hi ha algú que li costa veure-ho a vegades, i hi ha coses que no s'entenen, i fins que no destruïm una mica aquestes estructures antigues, entre elles segurament els sistemes de mesurar audiències que hi ha actualment, doncs ens podem anar entretenint a felicitar-nos uns als altres, però ho tindrem complicat d'aquí 10 o 15 anys. I ja està. Visca la ràdio, visca Catalunya, visca YouTube. Felicitats.